i... Eh, i respondre i saludar ja a un amic. A un amic, ara ara jo pensava bastant de prop allà de jo, dia 16 de desembre va fer 24 anys que estic aquí dins el mitjà de comunicació, vaig estar 4 anys eh, a Ràdio Balear, llavors vaig fer cosetes i començar a televisió a Manacor. I aquest bon home el vaig conèixer que començava una coralla, una coralla, una celda per davés, Colòmbia i Perú i, i coses. Llevant en marge. Jo, van fer un marató, però tot i jo amb cor, van recaptar dos bes, una co, que se van animar. Tu, ja fa 20 anys, tenen un hospital gestionat a Etiopia. Projectes milionaris, milionaris, gent, centenars de persones que col·laboren ara mateix allà, en aquest hospital, tenen gent fent feina altruïstament per aquesta ONG. Ell és Antoni Mesquida, molt bon dia a Molt bon dia. Com estàs? Molt bé. 20 anys, jo t'he vist néixer a nivell de ONG, fundador d'aquesta ONG. Jo te l'he fet a mil vegades, amb però per, d'una manera ràpida. Tu te recordes del moment que el es que va atrebutjar? Per què va ser? O sigui, quan no. va fer xec, va dir, jo necessito ajudar a la gent. No me va trebutjar fa 21 anys, me va trebutjar fa molt més anys. Ah, vale, vale. <laughs> ell el metge, vull dir, ja té la vocació d'ajudar a la gent, però com, com però, però per, a... per, a... per muntar-se l'ONG, que ah, a tu ja eres viatjador, corre no, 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 ah. no, no, volia ser, volia ser, volia ser volia, volia, fer feina a tercer món. El que passa que per circumstàncies de sa vida, que, que van canviant, pues, fins que vaig tenir 40 anys, pues, no vaig por d'un davant aquest projecte, és gràcies a un altre, un altre companyero eh, que me va convidar, me va deixar acompanyar-lo a, ah, a, Perú. Ja, ja, han trobat, ja han trobat el motiu. Sí, i a partir d'aquí pues, eh, van començar a fer feina, sempre he contat el mateix, que varen fer feina, varen fer una exposició de pintura perquè, com sabeu, els artistes sempre han forat, format part, d'una part molt important de, de, de Llevant en Marxa i varen fer una exposició de pintura i varen recuir l'any 96 10 milions de pessetes de exposició de pintura Clar, havien de fer qualque cosa per donar-li diríem, eh, cobertura legal en això, i a partir d'aquí varen fer uns estatuts, varen fer eh, Llevant en Marxa Via mm Ramis, -hmm. que t'acorreix de manel·lí si ja va a pronta? I després de 20 anys no està cansat ja no, és, eh, això és una cosa il·lusionant és a dir, i, i a més eh, te motiva veure les coses quan, quan te, eh, tu veus que, que has estat a un país com per exemple Etiòpia i que en aquest temps eh, s'han fet, eh, fet eh, cinc pous eh? el darrer se va inaugurar eh, el desembre, ara en tenim projectat un altre pou eh, han fet escoles eh, tenim un hospital, un hospital molt necessitat perquè perquè la part, sa part irim, econòmica allà la gent no paga pràcticament, els hi dones menjar i aquestes coses, o sigui, quan tu veus totes aquestes coses, és que no, no hi ha... És, és el motor que te fa que fa empenya aquesta il·lusió en, en poder millorar passat, passat, granet, granets, però bé, no, ara començam amb un projecte eh, engrescador, engrescador, que és de, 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 de promoció i defensa de la dona d'allà de dins. És un lloc que, bon, culturalment, es veu que, que, que la dona és lo darrer. Allà jo el que dic que la dona eh, només servei per fer de somera eh, i per parir, per res més. Eh? Pues és, és intentar promocionar la dona allà de dins, que tinguin cesa a l'educació, que no els mos casin en els 8 o 9 anys, eh, que ja després no poden estudiar, que no els s'emutilitzin sexualment l'augment en els 11, en els 12, eh? que a més eh, puguem fer un, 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 una miqueta de cooperativa en temes de, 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 fer, de, de cosir roba, de fer roba, perquè aquestes dones, que en farem una sèrie, se'n puguin dur un sou a casa seva, petit, eh, un sou petit, però que quan arribin a casa seva se sentin, se sentin eh, ja no més valorades per Somo, sinó eh, que tinguin l'autoestima pujada per dalt. Eh, I això és, és, un, és un projecte preciós. Ara en parlarem d'això i em havia de una pregunta i, de, I, i, després de 20 anys, tu te pensaves mai això tornar tan gros? Quan t'hi vas parat, jo altres... te conec i sé quin és el teu esperit d'engreixió que és un inconformista. és no, un inconformista. No. I sempre vols un poc més. Sí, però no te, no te pensis. Hem fet moltes de coses, moltíssimes. A Etiòpia te vas parar per un pou, i mira com has deixat. No, Just t'he no, anat a un hospital. No, no. A Etiòpia mos hi van posar per d'un menjar, exclusivament. Res sí, bueno, més. amb aquell sac de rostre, llavors quan vas allà vas dir, ah, no, no, un moment, això és el pan parà i amb el pan mañana, jo vull més molt més perquè mos varen dir que, que, que si nosaltres volíem fer qualque cosa a Etiòpia el primer que havíem de trobar era Aigo si no trobàvem aigua, no em portava a fer-s'hi -sí res I, i a partir d'aquí començàvem amb pous, començàvem amb escoles perquè també una de les, de diríem dels objectius és per intentar canviar eh, per, per, per per donar-li un pot de futur a gent és a través de l'educació. Si no poden aconseguir això, és que no faran res. I les escoles pues, doncs, no n'hi havia, i han fet unes escoles allà on hi havia 60 o 50 nins que hi anaven, que en aquest moments hi van 2.000 i pico de nins i nines. O sigui, a un, a un lloc, lloc d'aquests que, si, que si ho véssiu diríeu que pareix impossible. Jo em recordo que un dels teus uh, discursos de quan començava llevant en marxa, ara fa 20 anys o, o 15 anys, deies que el guapo que tenia llevant en marxes que era una ONG petiteta i que tothom podria veure perfectament com aquell euro, aquell passat en aquell temps aquell eh, duro que invertien arribava a bon pot. Ara ja has tornat gros. No han tornat gros, no. Continuant seguint petitets. Bueno, no, no, i, en caritat, sí que són petits. I, i, continuam, i, continuant, i continuant sofrient per donar endavant els projectes i per mantenir els projectes. De vegades, eh, els projectes, eh, trobar una financiació eh, per fer, jo què sé, pues, un hospital, diríem, no és problema, el problema és el manteniment. Allà on hi ha dos per mantenir els projectes. Nosaltres hem de fer que els projectes, diríem, siguin, siguin, eh, se, puguin, se puguin continuar el tot solets. En, en, no massa del vespre, perquè si hem de ficar molt de projectes en manteniment, resulta que després no podem fer més coses. Vull dir, si nosaltres hem de tenir una escola, i en aquesta escola, quan varen començant els mestres, però es que d'un parell de mesos ja ho passant tot a l'administració, perquè si no deixarien de fer escoles. Eh? però són petites ben igual eh? i que i el que deia és que també és important és a dir, nosaltres mai la gent que ha volgut viatjar en aquests puestos i conèixer la realitat d'aquest lloc i si el que ha fet llevant en marxa, mai hem posat cap peg amb això, és dir, al contrari no, exacte, facilitats exacte, facilitats sí. uh, anem a xerrar de lo que actualment uh... No, t'ha dit, t'ha dit no, t'ha dit ocupat. Vos dur molt ocupats precisament en l'empoderament de la dona, Etiòpia, i, i no sé si és una lluita perduda, això, perquè ha de lluitar en contra de tota una cultura. Mm, sí, a fins i tot escriu un projecte allà, que, que, que són mestres d'escola, pues un psicòleg, un parell de lotes, després formen part d'aquest grup també un parell de dones que varen ser repudiades debut a, a que varen tenir, varen tenir f, varen fer fístoles debut a sa, a, sa, a, sa, mutilació sexual i els tenim ficades allà dins. es vera que és delicat, és vera. Jo tinc un, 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 correu allà on me diu eh, que, que per la nostra seguretat, que que el mos mos ajudaran, o sigui que és vera que es fiquets amb una cosa, amb una cosa, però d'entrada no són nosaltres, nosaltres ho vim endavant però els que ho fan són ells. Ara acaba de passar una cosa, i te jur per Déu, tu saps que no jur mai, però tu anem a conèixer no sols ser una persona que m'ha caracteritzat per dir mentides, però mos telefona un oient que diu que és assídua del nostre programa, mos té de contacte amb mm -hmm. Juan Carlos Fernández, que vol, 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 saludar, i a més és una persona especial. Ens pues, tots auriculars, porta tots auriculars i la poden sentir tots. Uh, Aixem, sent bé, si sí, un o dos bon dia. Bon dia. Sí, sí, eres tu. Ah, és que... No, ai, com que ja, ja havia xerrat, no sabia que l'ha tornat a jo. Toni Mestí, de qui era aquesta veu? Ja ha estat... Escolta, acosta't en el micro. Me sona aquesta veu. De tota la vida, crec, a més. Sí, sí, és una veu bastant coneguda. Sí, sí. I doi, en Juan Carlos me diu, escolta, m'ha agradat aquesta dona, que diu que, a més, és oient d'aquest programa assídua i d'on ha de fer Ferrando, dic Ferrando, I el segon llinatge d'Antoni Mestida. Toni. Déu vos amunt ara. Com que <te> va <mara. laughs> bon dia, que benvinguda. Okay. <laughs> I que cridat la sorpresa, no l'esperava? Uh em conec. Tu dic, co... a, a, li he dit, dic, es... eh, és un àngel, Antoni, que amb això llevant en marxa, és el millor, millor, millor Venga. el que m'ho ha de Per mi, Venga. si que jo no estima més eh, això ha Mira, ara ja s'està emocionant perquè arrugues la barra el teu fill, però fer, però, per, per, no fer la xerrada ell te faré xerrar tu. Tu com a mare d'Antoni Mesquida, com vas viure, ara ja bufa, eh? Uh, com vas viure que el teu fill uh, s'encolomàs se dins d'aquestes històries? Se, Passaves pena que mos han colomat a tot Jo ja he anat a Perú, he anat a Colòmbia, he anat a Etiòpia, i si ara me volguer, me'n tornaria a Etiòpia, perquè... Es, es... si me volguer, no te val. <laughs> no me val, no Però, però Etiòpia, és es que quedes, no sé, quedes enganxada, m'entens? És no, però... cosa de que te vas i, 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 quan te diuen, és es que per aquí també hi ha. Uh, no, uh, és molt diferent, lo d'allà, lo d'aquí, m'entens? Ara, escolta, Molt, allà, allà, els es, que quedes, no ho sé. Una, que pa, una copa. pregunta, i passadora de pena, no ho has estat quan has vist allò d'allà, sabien que és teu fill... Hombre, sí, però... Eh, per, hombre, no vol dir que no, no pugui passar qualque cosa, però per tot l'estima molt, m'entens? Allà on va ell, eh, les, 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 tots, per tots els poessos, m'entens? I pot haver una, una desgràcia, però no ho sé, Uh, estás, uh, no, no que aquella porada de dir, ai Déu meu, si trobava ai no, no perquè tant un poço com l'altre Eh, el doctor més quida, me diu, és, sí. Jo he viscut eh? també, malament ell fa gruses de... Oh, m'ho mereta, no, jo també ho he viscut, jo vaig anar a Colòmbia amb ell, ah, i, pa, no jo... era el doctor més quida, que era que te deien, uh, uh, eh, eh, aquí al Nils? Don Antoni. Don Antoni, Don Antoni. Sí, Don Dona Antoni. Sí. Uh, sí. jo suposo que una... Eh, uh, era gros, i a Perú no em també m'entens. I a no Tiopi igual, i Pia van a, a un convent i ser també, un que sé, per, per tot allà on va. Jo, supo, jo sap que nota aquí una dona orgullosa i que s'omple la boca de xerrada o que el seu fill fa una... Jo, jo home, perquè fa, fa, amb una paraula, fa molt, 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 molt de bé. Molt, però... Què li diries, a ta mare? Per la ràdio que no la dius en persona. Tot el en marxa. Llavors ja venim nosaltres. Però el primer de tot, llevant en marxa. De totes formes... de totes És vera, no sé, estic molt contenta, perquè té una cosa que se l'entretén, que passa a gust, i de, i de que fa un bé. Ah, sí. que m'ha pitjat a vol dir cols i cols, Antoni. Molt bé. No, que no, que, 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 nosaltres som més gent que fa feina. Un tot sol no faria res. <supenic> Hombre, clar, que hi més gent, això ja ho sabem. Però vaja, és, que és qui no se vols cantar de tu. No, ni se vols cantar si no hagués vingut jo, tampoc. Ai, <supenic> ara, em, Ferran, un beso uh, molt fort. Gràcies per que aquesta sorpresa. Aina, també no, Una nina jo que faci el que fa, que també no té un cop... Ah, bueno, també, eh? també. No, hombre. Ja <laughs> tu, fai però... passar... Ah, ara, escolta'm, no. Ada, fai passar un moment a l'Antoni perquè el conec és molt humil i <laughs> impelleïdó. Un, un beso ben igual, gràcies per aquesta sorpresa, que no s'esperava ell, que ara mateix se va al fons de la taula, el conec. Però, bueno, que escolta, que és un orgull tenir una mare que se senti tan orgullosa sí. d'esfí quan tu. Que és escolta'm, L'idea va ser teva, la vara és per tu. Ha ja, llevat en marxa. És que és que ara sigueu si sense incens, bueno. Ja, però és que si no ho diguéssim <laughs> pogut posar-me aquí de Ferran en marxa. <laughs> a més, ell sempre ha lluitat oh, oh, oh. per no figurar. És una cosa que el d'un 3S, i clar, que et telefonis a la mare aquí... <laughs> <laughs> Escolta una cosa, tant de que arribin les 9 des de matí, ara podem ajudar a llevant en marxa de moltíssimes de maneres, entre altres, la gent que entri a la plana web www.llevantenmarxa.org, la xarxa social, que en hora bona, Toni, t'ho vaig dir, per telèfon a dia, estan a tope, però per les piles de la social, heu entrat directament a, a, a dins a dins l'aera 3.0, vull dir, ara és això, comunicació és, Canal 4 Ràdio, evidentment, i eh, les eh, xarxes socials això és gràcies, gràcies, diríem, a, a, més gent, és a dir, perquè, perquè jo som un inútil amb aquestes coses, en xarxes i aquestes coses, no faria res, però és que la gent que s'ha incorporat fa molta de feina per donar a conèixer, perquè realment avui en dia has de donar a conèixer, és a dir, no, no, no basta fer coses i tot això, has de donar a conèixer, no queda altre remei, però tu no els agradaria més no haver de donar a conèixer i anar fent coses, però la realitat avui en dia és aquesta. Com pot ser un, un oient, que mos escriu en el WhatsApp del programa 644-443-220, un home que ha fet tantes coses per tot el món, com pot ser mai sigui tan empallidor després d'escoltar unes paraules tan guapes com les de sa mare. Ah, perquè és així, que volen... No, no, el que mirem, ja l'he conegut així, eh? Ja l'he conegut així, un home empallidor. Un humil, la paraula. <sroguparía> no, no, ni, ni res. Jo sempre crec que en totes les coses, en totes les coses que se fan, vagin bé, vagin bé. Forma, jo, que més enllà d'aquesta mare, eh, ahir eh, ahi, t'hagi elevat, t'hagi fet en jo el que és més content... És mo mare. No, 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 que és una goia en fitxa, del programa. No, això, no, ho sabia, això, no ho <susur> sabia. Això és el que m'agrada, jo. Que vengui a fi no vengui fi, mira. Sí, sí, sí. Ho sabia, sí, sí. venir havia dit que venies aquí? No. No. Ben ja que és un pontatge, això. Escolta, vols vi? T'agrada el vi tinto? Sí. Bo, però, eh? Sí, és bo. De bo. Però. Qui només pot comprar en el cort inglès. Sí. No vull dir que els vins que són en altra banda no siguin bons. Um, no s'han fent de poc apologia de l'alcohol, eh? però, però si no volem com treu, comprar no, com una bona botella de vi, sí. que a més... Uh, eh, Sergi Nancis, que hi ha aplicades, que no són moltes, però se'n un, po un poquet. De... Són importants. Són molt importants. Gràcies, que no gràcies, gràcies a ses bodegues vinigrau, que, que, que mos ha cedit, diríem, aquestes botelles de vi eh, que és Sobat 2015, és un vi, és un vi de molta categoria, eh, i està de venda en el supermercat del Corte Inglés, és a dir, a 14 euros i mig per botella. Com ha estat aquesta idea de, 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 de tirar per aquí per poder ajudar a Llevant en Marxa? Mira, perquè... Eh, ja, ja, ja no sé el que hem de fer per intentar recuir, de recuir dos per, per, per dur cap allà. És que no ho sé, ja, ja han fet de tot. Sou molt que no d'aquí, ja us ho pot saber. Sí, eh, més o menys uns, actualment, uns 450.000 euros anuals. Sí, però just just l'hospital, l'hospital, en aquest moments, eh, l'any passat eh, vàrem estar per uns 300.000 euros, que és per una, un 70% del dèficit de l'hospital. Després tenim eh, a Ropi, que és allà on hem fet pous i tenim escoles i tot això. Això són uns 25-26.000 de manteniment. Eh. Ara començam un altre pou, Uh, que, que aquest altre pou està per 105.000 euros, són caríssims els pous allà de dins. Hombre. Després tenim el projecte de, de promoció de la eh? Uh, després tenim un parell de projectes a, a Perú, a Saltiplano, és a dir, ara estan pendent de comprar un tractor per, per un quechuar de Saltiplano, que necessita un tractoret petit, um, a, sa, a, a Selva del Massones fem un projecte de cacau, uh, per veure si allà avui dia els indígenes poden cultivar cacau i tenir certs recursos. O sigui que tot això, ja et dic, uns 450.000 euros anuals. Mira, Rami, s'ha de acabar. Quina pregunta li faries? Perquè... Jo insistiria en un element que crec que és fonamental, que és totes aquelles persones que ara escolten la ràdio, on poden anar, què poden fer per ajudar, per donar una mà a llevant en marxa? Mira, el Pintura, ara en aquest moments ja crec que, que, que tenim a tenim una pàgina web nova que se va acabar de, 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 de fer fa... Bupíssima. no, no ni feta, les... eh? Uh, es, eh, a llevantenmarxa.org poden entrar, poden veure les coses que se fan, les darreres notícies, eh, uh, totes aquestes coses. Després també és que hi ha un número de compte i... Eh, uh, això, això que dic de vegades de parlar de parlar de dobbers i o parlar de números de compte, a mi, a mi no m'agrada gens. No, i a més que ho has dut a tota la vida. Hi uh? ha una dona, per certa, fa la nit, ja t'ho dic ara, també la, la saludant d'aquí un beso, no sé si vol que digui no o no, eh, uh, que te vol conèixer en persona, ha fet un d'hora tios, per llevar-te en marxa, i te vol conèixer en persona. Una dona que està, no està molt bé de salut, o sigui que un dit m'anaràs jo. Tu que més tenc ja a fer la nitxera, te vol mm. conèixer en persona. Sí, sí. Uh, sí. sí, ja, ja ho saps, t'empaïnes, ho ha de fer. Ja t'hi duré, Vinga. Jo per aquestes coses, la veritat és que no m'acosta res. Eh. Per tot el que sigui, tot el que sigui donar, donar una mà... Eh. I, i sí que és vera que, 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 moltes de vegades voldries que, que molta de gent vés determinades situacions, perquè és que no te pots quedar aturat en determinades situacions. a eh, eh, en, nins, en nins que se moren, eh, en nins, en nins que se mor, se mor i queden abandonats. Jo no sé si vos ho vaig contar, jo estava dins un departament de pediatria que, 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 va fer llevant en marxa un hospital públic a Etiòpia, perquè estava fet un desastre la pediatria, i estava per allà amb una persona que fa feina en altres a Etiòpia, que és, que és etíope, que parla castellà, i una infermera mos crida, eh, mos per allà dins, i hi havia un ninet de set mesos, eh, i mos diu, bueno, així. Com bueno, duis? Que mos nin. Eh? perquè A l'hospital no tenia llet. Eh? Sem mesos, sis mesos, no pot prendre segon quines coses. Sa mare s'havia mort en sa so part. Espeza. Son pare ah, havia partit oh, oh, o... No, sí. eh? Què fas amb aquests nens? Nosaltres varem fer, vam fer, anar a comprar a una farmàcia, vam anar a comprar llet... llet eh, sí, això en pols, de la... Pues, la llet en pols valia cada pot 9 euros. Allà, 9 euros... Una no, barbariada no, de del bé. Són 9 per 3, són 270 birs. Això és el sou per la zona que estem, que s'enduen els qui poden. Eh? Això mensual. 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 Com, com els aporten a alimentar, a aquesta gent? No els aporten a alimentar. Eh? Clar, quan veus aquestes coses dius, mira, pues, intentem fer qualque cosa. Nosaltres ara hem tingut, hem tingut ajudes, tant des Govern Balear com des Consell de Mallorca, per alimentació dels infants, eh? dels infants, eh? aquests infants que, que, que estan desnutrits i que, i que els atreus i que es cap de tres mesos te tornen a desnutrits, però pues, hi ha una feina que fer i és, és intentar que si tu els adus els adults una altra vegada a sa vida en aquests nins, que al cap de tres mesos no tornin a caure amb aquestes coses, perquè si no el que fem és, és, és fer, fer, fe una agonia més llarga. Han, han, de cercar sistemes que siguin més integrals, que o si un nin se'n va d'aquí han d'investigar a les seves famílies com està la cosa, perquè si no és allargar agonies, i allargar agonies ja no, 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 no estic disposat. Toni, m'he sigut d'avui hagués estat jo sempre vull dir, jo sempre ho conto quan puc que, que, estic de vorella i, i davant un micro, <coughs> sigui de tot i jo, sigui de ràdio, jo he tingut l'oportunitat de viatjar amb en Toni i va ser guapi a Colòmbia. Jo vaig estar a mi de la selva, a al poblet, a vora el riu, vaig veure el que fan i de quina manera fan feina i jo em va sa la vida de per vida, valgui la redundància. Llavors, amb una altra NGA, ja solidària, m'he anat a Bolívia, a veure un orfanat, també m'ha marxat un antes un i un després. I jo, i jo dic, a veure, que tenim coses aquí, va de solucionar, però quan veus aquelles coses a, a allà, a, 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 el que ha dit en Toni, no només aconseguem que hi vagi la gent a Boraró no, dins la mesura que posa, sinó que a més ajuden. No vols pagaran el bitllet d'avió, però vols posaran totes i quantes ajudes puguin eh, uh, perquè pugui haver perquè... Jo sempre, jo sempre he dit una cosa, eh, mitja broma, perquè serà impossible, però el govern espanyol hauria de subvencionar a tots els espanyols, tots, sí. majors d'edat, almenys 5 dies en anar a un posto d'aquests. I el món, si segur, que canviaria. Perquè jo, de llavançar, no he a protestar per mai, per segon quines collonades. A veure, t'he enviat el món. Jo, Rami, guapes entrevista. Se sí. botella la botella es, es llevant en marxa 20 anys, eh, que és de les bodegues Vinigrau, i és el so 2015. Eh, Exacte, eh? i si no, jo el demanin... A, a si no, el volen... Pe, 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 se... No, estàs davant de tot. Sí. Està davant de tot. Sí. Això eh, eh, si me deixeu que va, sí. m'he donat les gràcies a tota la gent eh, que sempre, sempre ha cregut en llevant en marxa, i per suposat, eh, donar-vos gràcies a vosaltres també, per donar a conèixer eh, uh, aquesta, aquesta petita organització eh, uh, que fa una feina petita eh, uh, però que la fa amb molta il·lusió i molta motivació i, i a més sempre tenint en compte que la gent sigui d'allà on sigui són persones, són germans nostres, eh? independent d'escola, de sa raça, de sa, de sa religió i totes aquestes coses. 3 B d'Ol és llevant la nova plana web, uh, allà hi trobareu tota classe d'informació, números de telèfon, correus electrònics com m'ho heu en contacte, no tots els aconsellen de tot que l'estimam en locura, perquè jo forma part de jo, però en, el mateix, vull dir, se en compte, no tots sempre han defensat, a de més, aquestes ONG, no estem dient que se dona que facin mala feina, sinó jo crec que, que aquestes ONG és que hi ha de primera mà ho paupen. que la paraula paupar m'agrada molt, paupar, sa, misèria. Sa, uh, sa, saps que allò, que poc sigui, 5 euros, 15, 1 euro, és el que pugui donar, saps que arriba. Arriba i fa molt. Tu, un pot de llet, 9 euros, et sou d'un mes, d'una un persona. Tremendo, tremendo. Un dia hem de fer el que tu i jo tenim en marxa, també, eh? En marxa. Sí, sí. Hospital, sí. Etiopia i coses, eh? Tornem així, moltíssimes gràcies. Gràcies a